Em diu dolenta, bruixa y mala mare. Como te vayas de mi lado, te folles a otro, estás muerta. Cariño, No quiero que no trabajes. veus que ningú t'estima. Només t'estimo jo. Dóna'm la contrasenya al teu compte d'Insta. Mi marido me dice que no puedo decidir sola. No quiero que estudies. One, t'he dit que m'agafis el telèfon, si no ja veuràs. No puedes salir sin mi permiso. On vas així? Sembles una puta. No toques mi dinero. Que t'he dit que em donguis la contrasenya. M'emportaré els nens i et quedaràs sola. Pots contestar d'una vegada? Tú como mujer no me aportas nada. Eres como un palo. Et trauré els papers. Si te separas de mí, te quitarán los niños. Per què li fas like a la seva publicació? Como me denuncies, te quemaré la cara, puta. Mírate, ¿dónde vas así pintada? Perra, te lo estás follando, Eres una puta. Bola de carne, te voy a matar. No serveixes per res. Tenien raó. Jo sóc el que mana. No ho has entès encara? Carinyo, no tornarà a passar, només són els nervis. És culpa teva. Soc gelós perquè t'estimo. Ningú et creurà.